tenim una gran irresponsabilitat social i hem de fer honor al nostre ofici encara que de vegades sigui sense benefici. Dos punts. Cantar desafinats, ensopegar, que se'n riguin de nosaltres i estornudar sorollosament haurien de ser algunes de les nostres principals obligacions. Punt i a part. Estimat Martínez. Aquest sóc jo. Molt bé. D'ençà que treballes al Lliure, sí, no puc deixar passar un sol dia sense venir-te a veure a treballar aquí. Aquí? A tu. A mi? Eh? On? Aquí. Aquí. A tu. A mi? Sí. On? Aquí. Ah, aquí. Aquí! A mi? Aquí! Serà divertit, això, oi? Sí, que serà divertit, sí. M'ho imagino. Conto les passes, eh? Conti les passes. I jo... I llet! I guit! I 23, i 24, i 25. I miro cap a la dreta. M'estic divertint molt.